referència. A veure, des de temps molt antics, sabem de qualsevol societat mínima organitzada que ha necessitat recollir dades, no? I trobem els papirs egipcis, les formetes babilòniques, els quipus, músiques fets amb cordes, trobem recol·lecció de dades. Això encara no és estadística, només són dades. Un exemple, fa un mes hem passat el Nadal i les festes de Nadal tenen relació amb l'estadística directa, perquè el fet que Jesús nascés a Belén era perquè Josep va anar a Belén al lloc de naixement per un cens. En el cens en aquella època t'havies de desplaçar al lloc de naixement. 1.600 anys, perdó, 600 segles més tard, a Anglaterra, en Grau, va poder fer una estimació de la població de Londres a partir dels registres parroquials de naixements i de les taxes de mortalitat. Per tant, això ja sí que comença a ser una mica estadística perquè comença a haver-hi anàlisis. La veritat és que ara estem envaïts, tots els dies els diaris surten dades, que s'han de fer, que si estudis, fes per universitats, de la societat, d'esport, el que sigui, educació... Però, per altra banda, ens trobem que els programes sempre són tan llenços que l'estadística li està passant una mica. El que passava antigament és una teoria, no? Que està quedant una mica relegada i ens trobem que l'alumnat potser cada vegada serà més analfabet estadísticament. I, en certa manera, això li farà ser menys crític, no? I més manipulat. Pere Grima és professor de matemàtiques i estadística. A més, té interès per la divulgació sobre l'estadística, vam conèixer la zona de la REAM, i ens va interessar molt el seu treball perquè presentava projectes, presentava idees, presentava activitats que ens buscaven la utilitat de l'estadística i pensava que ens podien donar idees en certa manera transportables a l'aula. I per això m'he convidat que ens faci avui aquesta conferència i esperem treure bones idees i bons impulsos. Molt bé, moltes gràcies. Doncs, comencem. Jo estaré parlant més o menys una hora, espero que més aviat menys que més, doncs, aquesta és la idea, i després doncs, ja discutirem i parlem del que vulgueu. De fet, no estaré parlant una hora seguida, eh? Ja farem algunes activitats i espero que com a mínim ens ho passem doncs, una mica bé. Parlaré de dos temes amb una mica més de detall. Aquest de com comptar els peixos que hi ha en un llac, perquè em sembla que d'entrada sembla una cosa difícil, i veurem com mitjançant l'estadística es poden fer estimacions raonablement bones. I també parlarem d'un altre cas doncs, similar, que és com comptar els taxis que hi ha en una ciutat. Utilitzen un mètode diferent, i veurem que és relativament fàcil deduir un estimador, una manera de calcular que funciona molt bé i podem comprovar experimentalment que efectivament funciona molt bé. La major part del temps crec que estaré parlant d'aquestes coses i després doncs, també parlaré d'alguns dels casos d'aquest llibre que vam publicar a la FME sobre casos d'aplicació de l'estadística en diversos àmbits de coneixement inspirats en projectes final de carrera dels estudiants que han fet allà la diplomatura a la Institució d'Estadística. Jo he seleccionat 3 o 4 i els comentaré una mica amb aquesta filosofia o amb aquesta intenció de suggerir possibilitats d'aplicació de l'estadística més enllà dels terrenys aquests ja més coneguts de les enquestes i els percentatges i les gràfiques i el procés. Doncs comencem pel tema aquest de quants peixos hi ha en el llac. Alguna vegada ho he preguntat a estudiants de batxillerat que visiten la Facultat de Matemàtiques i Estadística i no, diuen, doncs mirar quants hi ha en un metre quadrat, llavors multiplicar per la superfície del llac, o alguns parlen de buidar el llac, no sé què. No és fàcil, eh? És evident que això de mirar quants hi ha en un metre quadrat, si es poden mirar, perquè a vegades no, les aigües poden ser molt tèrboles i no veure quants hi ha en un metre quadrat, però aquest sistema suposa que la distribució és uniforme i aquesta hipòtesi no és certa, els peixos tendeixen a concentrar-se en determinades zones. Per tant, tindrem que utilitzar mètodes més enginyosos per poder donar un valor que sigui raonablement aproximat. Suposem que podem veure els peixos,
podríem veure una cosa com aquesta. El que nosaltres fem és capturar una mostra, pescar una certa quantitat, no pescar amb els mètodes tradicionals de posar la canya i treure els peixos, sinó que hi ha sistemes de captura que no danyen el peix, que no el fan malbé, no li fan mal. Sistemes que diuen d'electric fishing, que introdueixen uns electrodes, potser no ho coneixeu, creen una descarga elèctrica i els peixos queden com estabornits i suren, pujant a les superfícies per agafar i marcar. Nosaltres podríem agafar una mostra, agafem 15, el que fem és marcar-los, naturalment marcar-los de forma que això no afecti a la seva vida posterior, perquè després els tornem a deixar anar. O sigui, s'han d'utilitzar unes marques que no afectin a la posterior vida i el moviment del peix i que no marxin. Per tant, aquí ja no és evident quin tipus de marques s'han de fer. Marquem, els deixem anar una altra vegada de forma que els peixos doncs marxen i es dispersen i al cap d'un temps podem suposar raonablement que els peixos s'han dispersat. Llavors el que fem és tornar a capturar un cert nombre de peixos, per exemple 15 peixos més, i comptem quants surten marcats. En aquest cas sortirien 3 marcats. Llavors fem una proporció, que de fet ja he sentit que us estava parlant i que crec que coneixeu bé el sistema. La idea és, si N és el nombre total de peixos i nosaltres hem marcat M, la proporció de peixos marcats en el llac és M sobre N. Després jo he capturat una mostra que entenc que és una mostra representativa dels peixos del llac, i en aquesta mostra que he capturat en trobo R marcats. Sembla raonable suposar que la proporció de marcats en aquesta mostra, que és una mostra representativa dels peixos del llac, coincidirà amb la proporció de peixos marcats en tot el llac. I per tant, simplement suposo que aquestes proporcions són certes i a partir d'aquí puc aïllar la N i tinc el que en diem un estimador, i per exemple en aquest cas l'estimador seria 75. Aquest és un estimador, diguéssim, senzill i fàcil com de justificar. Hi ha d'altres que són més complicats i que també funcionen millor, però d'entrada aquest podria ser interessant. Si els haguéssim pogut comptar un a un, doncs hauríem vist que no hi ha 75, sinó que hi ha 67. L'error és del 12%, és un error que semblaria raonable, perquè no tenim interès en saber exactament quants peixos hi ha, sinó saber en ordre de magnitud, saber aproximadament quants tenim. La estadística, els mètodes que fem servir no ens permeten dir exactament quin és el valor, sinó estimar-lo. Però ens interessa saber la qualitat de l'estimador. Quan diem que N està al voltant de 75, que és el que nosaltres podem afirmar aplicant aquesta tècnica, ens interessa saber què vol dir al voltant de 75. Al voltant de 75 vol dir que està entre 70 i 80, o vol dir que està entre 50 i 100, o un interval encara més ample, o vol dir que serà 72 o 78? Això necessitem saber. Nosaltres en estadística ens dediquem a estudiar les propietats dels estimadors i a saber si aquesta forma de calcular l'estimador tindrà bones propietats o no les tindrà. Però sense entrar en aquest terreny, diguéssim, més matemàtic, em sembla que utilitzant tècniques de simulació que estan a l'abast dels estudiants de batxillerat, es pot analitzar si aquest estimador funciona bé o no funciona bé. Per exemple, si tinguéssim 1.000 peixos en el llac i utilitzéssim aquesta tècnica de capturar 1.000, marcar-los, tenim 1.000, capturem 100, els marquem, els deixem anar i tornem a capturar 100 més i comptem quan surten marcats, si apliquéssim la nostra fórmula, l'estimació seria bona o seria dolenta? La nostra fórmula ens donaria 1.000 o ens donaria 7.000, unes vegades, 8.000 unes altres, 100 unes altres, o sempre estaria al voltant de 1.000. Bé, us mostraré algunes formes de valorar la qualitat d'aquest sistema d'estimació. Tinc un punt aquí dalt. Una forma de fer-ho és amb un full d'Excel, perquè no hi ha eina més universal que els fulls d'Excel
per jugar amb les dades. Aquí tinc una guia. Jo, en aquest full, el que he fet és que en la primera columna he posat 900 zeros i 100 uns. La primera columna representaria la població. Els zeros són els peixos que no estan marcats i els uns són els peixos que estan marcats. Ara m'interessarà treure una mostra de 100 peixos d'aquesta població, la que tinc 100 marcats, i comptar quants surten marcats en la mostra. Per fer-ho, d'una manera senzilla, el que he fet és crear-me una columna amb números aleatoris. Aquesta és la funció, ja sabeu. Aquí genera números aleatoris d'una distribució uniforme entre 0 i 1. Aquí tinc 1.000 números aleatoris. Llavors, el que faig és ordenar i seleccionar. Sembla que es fa així, no seleccionar-los tots. Estan tots seleccionats. Jo vaig aquí a datos, ordenar, i ordenar per, no per població, sinó ordenar per la columna B. És a dir, ordeno els números aleatoris arrossegant en l'ordenació els números de la primera columna. I el que faig és desordenar a l'atzar els números de la primera columna. Sí, no? Faig acceptar i pues, ja s'han desordenat. Aquí el que fa és copiar els 100 primers. Aquí, per exemple, doncs, aquí tinc un 1 i aquí tinc un 1. Això només arriba als 100 primers, els altres ja... Perquè els 100 primers, en realitat, és una mostra aleatòria del 100 que tinc en la primera columna. Aquí tinc la suma de la columna C, són aquests 11, que són els que trobaria marcats al fer la repesca, i a partir d'aquest 11 faig l'estimació per aquelles proporcions que havíem dit. La N, que és el nombre de cel·les que tinc ocupades en la primera columna, no el faig servir. Aquesta és la incògnita, aquest és el valor que jo vull estimar. L'únic que sé és que tinc 100 marcats en la primera columna. Agafo una mostra de 100 de la primera columna, una mostra aleatòria, jo agafo els 100 primers perquè els reordeno aleatòriament, els col·loco aquí, comptes quan hi ha, i allà surt. Sí? Però no estan ordenats, no? Aleatòries. No, no estan ordenats perquè cada vegada que faig una operació... Efectivament, però dona aquesta sensació de que no s'ordena. Vale, vale. Sí, sí. De fet... O sigui, els ordena i després torna a fer-ho. Efectivament. És una mica un efecte òptic i sembla que no els ordena. De fet, podríem que els ordenés, que es veiés, si en comptes de posar la funció, poso el número. És a dir, ho copio com a valor. Llavors sí que es veu que els ordena. Però ara el que està sempre... Això ho puc fer moltes vegades. Passa que fer moltes vegades és com pesat, no? Anar-li donant. Però amb l'Excel i amb el Word i amb aquests programes de l'Office, si fas F4, torna a repetir l'última operació. De manera que si jo faig F4, torna a ordenar. Ui. Ai, va. No ha funcionat. Ai, ja. Això és un efecte típic, no?, de la informàtica. Si ho veu a 50 hores, datos, ordenar, nombres aleatoris, afectar. Si ara faig F4... Sí, sí, sí. Ara vaig fer F4 i em va sortir, bé, està, quan faig F4 torna a fer l'última operació i, per tant, doncs, es pot fer molt ràpidament, llavors podem apuntar el número que estem estimant i podem veure si estem apuntant bé, si no estem apuntant bé. Podem cada vegada mirar quin error es comet, mirem si els promisos dels errors és 0 o si és un estimador que en diem esbiaixat, és a dir, que apunta sistemàticament a valors més alts o més baixos. D'una forma experimental, pràctica, es podria veure, ja, de fet, aquí donant-li una ullada, ja és el que a vegades s'equivoca, però
d'un lloc el bé que ho fa. D'acord? Aquesta seria com una manera. Hi ha altres maneres. I una és utilitzar un Apple, són uns programets que funcionen també a través d'internet. Hi ha un llibre que no sé si coneixeu, aquest que és Ecologia con números. És un llibre que està publicat per uns professors de la Universitat Autònoma de Barcelona. Que de fet és un llibre d'ecologia, però el que conté bàsicament són problemes de matemàtiques i estadística en el context de l'ecologia. És un llibre interessant. El llibre inclou un CD amb aquests programets de simulació que em semblen molt útils i molt interessants. De fet, val la pena, segurament tenia el llibre i va fer una ullada, però es té accés a aquests applets també per internet de forma gratuïta. Jo de fet aquí tinc un enllaç, i tinc un enllaç a la pàgina web. Ara estem connectats a internet, i aquí estan els applets. Aquí està listado. I aquí, és aquest, tamaño y estructura de las poblaciones, en tenien dos. Hi ha un sobre aquestes tècniques de marcatge i recaptura. Vaig aquí. I surt aquesta pàgina. De fet, és una cosa com bastant més professional que el joc que jo he fet amb l'Excel. Aquí permet establir uns paràmetres com que és la capturabilitat dels peixos. Posar un 1 significa que tots els peixos tenen la mateixa probabilitat de ser capturats, però a vegades això no és exactament cert. Per exemple, quan s'utilitza l'electric fishing, els llibres expliquen que segons com es reguli la descarga afecta més els peixos llargs que els peixos curts, i per tant no tots tenen la mateixa probabilitat de ser capturats ni de ser recapturats després si utilitzes la mateixa tècnica. I diguéssim que els programes més professionals tenen en compte aquestes possibilitats. També la supervivència dels mercats, si utilitzen alguna tècnica de marcatge que pot afectar la supervivència, això es pot regular en un coeficient que varia des de 0,1, que seria que es moren molts i per tant seria un mal assumpte, a 1, que significa que no es moren, és a dir, no afecta per la supervivència. També la tràpula de marques, és una cosa una mica més sofisticada. Si ja vaig clicar aquí en el simular, d'una forma visual, jo crec que molt clara, molt interessant, permet, per exemple, aquí clicar. Hi ha uns valors per defecte, que són aquests 1.000 com a grandària de la població i 100 com a captura inicial i marcatge i 100 més com a recaptura. Però es poden variar aquests valors. I si faig aquí marcar, doncs en blau surten els marcats. Si faig recapturar color vermell, surten una altra mostra aleatòria de 100, i el color aquest, doncs, blau fort, són els que capturo que ja havia capturat la primera vegada i per tant que ja no es trobo marcats. Aquí està el resultat, i si faig l'estimació, doncs sortiria 926. És a dir que la tècnica de l'estimador que fa servir no és l'estimador senzill de les proporcions, sinó és un estimador un pelet més complicat, però no molt més complicat. Hi ha uns petits ajustos. I això aquí ho podem fer totes les vegades que vulguem. Aquí tindríem la 9 per esborrar, marcar, recapturar. Quan sortirà la 14, ara tinc una estimació no tan bona. Això ho puc fer les vegades que vulgui. Crec que és una forma bastant visual de veure com estimar la grandària de la població. Hi ha altres possibilitats, ho puc fer moltes vegades seguides. Per exemple, podria fer-ho 1.000 vegades. I també podria aquí posar 200 i 200, per exemple. I aquí el faig automàtic. Llavors, ho ha fet 1.000 vegades. Això és un histograma de les estimacions que ha anat fent. I també ens dona un interval de confiança, en aquest cas del 90%, que és el valor que té per defecte, que el podria canviar. El valor promig de les estimacions que ha donat coincideix molt amb el valor real, i en el 90% dels casos el valor li surt en valor real més o menys 200.
Bueno, crec que és maco, no? I és fàcil accedir directament. Jo ara m'he connectat a la pàgina aquesta d'internet i així funciona. També ho he fet en un paquet de software que es diu Mimitab, que no sé si algú de vosaltres potser ja coneixeu perfectament, i que és un paquet que és fàcil de fer anar. No cal dedicar molt temps a pensar com funciona. He fet una petita macro, un programet que simula això 10.000 vegades amb l'estibador senzill, aquest de les proporcions, i he comptat quantes vegades ha sortit. He tabulat el nombre de peixos que surten en cada repesa. Que surtin 10 peixos, que és el valor que la mètode aquesta de les proporcions ens porta a una estimació perfecta de la població, m'ha sortit, diguéssim, aproximadament el 15% de les vegades, aquest sistema d'agafar 100, marcar-lo, deixar-los anar, després agafar 100 més i mirar quant tens marcat, aproximadament el 15% de les vegades et porta a una estimació perfecta de la grandària de la població. El 80% de les vegades, doncs m'ha sortit entre 7 i 13 peixos. El nombre de peixos té com una variabilitat que és com simètrica respecte al 10. Però l'estimació, aquest sistema de les proporcions, dona errors que no són simètrics respecte al 1.000. És molt fàcil de donar-se. De fet, tendeix a donar, diguéssim, per excés comet errors més grans que per defecte. El 7 ens porta un error de més 429, i el 13 ens porta un error per defecte de més 231. Gràficament es pot veure, aquesta és la distribució del nombre de peixos que surten en la repesca, i aquesta és la distribució de l'estimació, és a dir, després de fer el càlcul, quins valors obtenim. Mirem com el 1.000 està com més al costat del límit inferior d'aquest interval del 80% que del 1.429, i de fet hi ha una certa probabilitat que tinguem estimacions com exagerades, molt més grans del que en realitat són, tot i que la probabilitat és una cada vegada més petita. Per això diem que aquest és un estimador esbiaixat, que no apunta bé, sinó que té com una tendència o tenim com més tendència a cometre errors més grans per excés que per defecte. I aquí doncs podríem jugar i d'una manera com experimental amb l'Excel o amb aquesta applet, o creant un programet a mida, intentar buscar un estimador que no tingui biaix, analitzar com varia la qualitat de l'estimador al variar el nombre de peixos pescats i el nombre de peixos repescats. Què passa si en comptes de 100 doncs, ho faig amb 200 i 200? Què passa si els números no són iguals? Si decideixo que un pot ser 200 però l'altre ha de ser 100, quin em convé que sigui més gran, el primer o el segon? Què passa si faig diverses repesques consecutives? És qüestió com de simular-ho, agafar les dades i analitzar i veure què passa. Doncs també es podrien fer més preguntes. També una manera de respondre les preguntes és agafant literatura. Aquest llibre és el que, per el que jo he mirat aquest tema, és el més citat respecte a aquestes tècniques de la captura, marcatge i recaptura. No cal que apunteu res, perquè després us diré. Només heu d'apuntar una cosa, que ja us diré al final quina és. És curiós que aquest llibre d'ecologia, de metodologia en ecologia, aquest és un llibre d'estadística. L'ecologia està molt de moda. La estadística no tant, per no dir gens ni mica. No tinc una demanda que desbordi, diguéssim, les nostres instal·lacions. Però el psicologia, en realitat, el que parla és d'estadística. La gent després es dona compte que té una mancança de coneixements d'estadística en quasi qualsevol àmbit al que es dediqui. Doncs aquest, des del capítol 1, el que fa és parlar d'estadística i recordar els conceptes clau d'estadística, i el capítol 2, que parla d'estimar l'abundància de les poblacions i per veure si estan augmentant o disminuint o si estan extingint o no sé què, doncs parla d'aquestes tècniques de marcatge i recaptura. El mètode de Petersen és aquest mètode de les proporcions en ell que hem vist abans. L'applet aquesta fa servir un altre, que és el mètode de Sever. Aquí estan els diferents mètodes i quines assumpions es fan, com és la mètode de mostra,
intervals de confiança, és a dir, tota aquesta. Una altra que també és interessant és aquest de Ecological Census Tècniques, que potser la estadística no és tan profunda, però tot i que també la toca, i parla més de sistemes de captura en funció del tipus d'animal, explica això de l'electric fishing, sistemes de marcatge, és una mica més, més per l'ecologista de camp, diguéssim. La porta també és més divertida que la de l'altra. Jo crec que també a classe es poden fer activitats, i aquí he portat en boles, em sembla que si parlem d'estadística no ho podem deixar de fer servir les boles. Aquí. No sé si vosaltres em sabríeu dir quantes boles hi ha aquí dintre. Creu? De fet, jo sí ho sé, però no ho tinc apuntat en cap lloc. No sé si ara tindria que agafar un i dir-li que fes com a notari, però no, no us enganyaré. De fet, sí que està escrit en un lloc que després us direu on podeu posar. Tenia un mes. Hi ha 1.800, vale? Com ho dic ara, sí, 1.800. Podria estimar, a base de... Ui, no sé si t'he portat... Un moment que t'he portat aquí un... una cosa per després. Ja us imagineu què faré, no? És a dir, agafo 100 amb aquesta pala. He agafat 100. I ara què faig? Marcar-les i tornar-les a posar a dintre, no? És clar que marcar-les és una mica complicat, no? I doncs no les marco. Aquestes les guardaré aquí. Ja està. I aquí tinc preparades 100 boles vermelles. Enteneu que és exactament igual que marcar aquestes i tornar-les a posar, eh? Podríeu dir que no són 100, però sí que són 100. I una manera de comprovar és posar-les aquí, tal, però això no té molt temps. Però el que faig és barrejar-les, és una mica com cuinar, no? I ara es tracta de remenar, eh? Si no remenem bé, llavors aquí ens hauríem que entretenir i assegurar-nos bé que estan ben barrejades. I ara pues, tornaria a agafar 100 més, sí? Això seria com la recaptura. Han sortit 5, no? Puc tornar a fer. 5, quina seria l'estimació? Seria 100% 10.000 partit per 5, 2.000. No, funciona bé, no? De fet, una forma de fer trampa és, si ho fas la primera vegada i et surt bé, pares. Si no et surt bé, doncs ho tornes a fer i llavors fas el promig. Però... I ara ho torno a fer. M'han sortit ara... quantes? 6. Millor encara, eh? Perquè 6, quan seria? Molt aproximadament... s'acosta més al 1.800, no? Seria 10.000 partit per 6. 1.800. Que bé, eh? Funciona, eh? Funciona prou bé. I bon sort que ho he dit abans, que era 1.800. He tingut sort. Bé, però el més probable és que tingui sort. Aquesta és una mica la idea. Doncs ho deixem aquí, crec que té com la seva gràcia. Després us explicaré com podeu tenir vosaltres el vostre joc de boles i de fa. Aquí una mica està la idea. Jo havia sentit això de com comptar cigrons en el mètode de la pesca i la pesca.
i també ho vaig voler fer. Després ja m'he assabentat que no sou experts i que tothom ho fa a classe i no sé, llavors ja em fa una mica de vergonya. De fet, jo vaig comprar un quilo de cigrons i vaig comptar quants cigrons hi havia pel sistema de comptar-los un a un. Perquè volia saber si això era possible i si hi ha una possibilitat que si els comptes un a un és fàcil descomptar-se i cometre un error que no pots saber quin és l'ordre de magnitud d'aquest error. Si ho fem per aquest sistema de la pesca i repesca, nosaltres no sabem quin error cometem, però sabem quina és la distribució dels errors. I sabem la probabilitat de cometre un error gran, la probabilitat de cometre un error petit, tot això ho sabem. Però si els compto i em descompto de 100 o de 10 o de no sé què, no sé. I per tant, jo pensava que comptar-los era un mal sistema. I els vaig comptar un a un, també els vaig comptar fent servir la pala, posant 100 cigrons per estar segur que eren 100 i 100, i de cada 100 agafava un i posava en un gotet, llavors llençava i posava el seu, no era que estigués segur que efectivament ho comptava bé. Ho vaig comptar amb altres sistemes, vaig aconseguir que altra gent també els comptés, i això va ser el més difícil, però els van comptar i em van dir quin número havien arribat, i la veritat és que arribava amb el número exacte, més o menys un cigró. Per tant, comptar-los un a un no és inviable, i si es fa d'una manera ordenada, els tens tots en un recipient, vas comptant 100 en un got, després es posa un altre recipient, vas anotant d'una manera sistemàtica i ordenada, això és tot. Això es triga 20 o 20, entre 20 i 25 minuts, i és més gran l'error que es comet per la no uniformitat en la definició de cigró, perquè en aquests paquets hi ha bastants cigrons que estan trencats, alguns justament per la meitat. Llavors, un podria pensar que dues meitats fan un cigró, però altres cada tros podria continuar-lo com un cigró diferent. També hi ha cigrons que li falta un tros, però li falta menys de la meitat. Altres li falta més de la meitat. Llavors, quin criteri fa servir per comptar els cigrons introdueix un error més gran que els que realment es comet comptar-los si es fa d'una manera ordenada. Un altre sistema és doncs, pesar 100 i dir si 100 pesen tant, un quilo, no sé què. Jo ho vaig fer en una bàscula que tenim a casa i fent servir molt poc i que està arraconada i jo sense que això tindria molt poca precisió. Diu, aquí poso que la precisió és d'un gram, però segur que no, i que per tant això donaria una estimació bastant dolenta. Doncs no, l'estimació que dona és boníssima. Vull dir, adivina el número de cigrons que hi ha, que per cert hi ha sobre 1.500 cigrons en un quilo. Clar, si poses un... com que això valla un gram, de fet, aquest gram de més o de menys afecta una mica l'estimació, però realment la influència és d'un gram. Un altre és el de la pesca i repesca. La veritat és que dels tres, el pitjor en aquest cas és el de la pesca i repesca. També hem de ser una mica un raig al reconèixer aquestes limitacions, no? Si en comptes de cigrons fossin llenties, o si fossin grans d'arròs i no tinguessin bàscula, llavors el problema ja seria un altre i el nostre mètode ja sí que tindria més importància i més protagonisme. Però aquesta és la meva experiència muntant cigrons. I aquí doncs s'acaba una mica el mètode aquest de com comptar els peixos que hi ha en un llac, i ara parlaria de com comptar quants taxis hi ha a Barcelona. No sé si vosaltres sabeu quants taxis hi ha a Barcelona. Qui diu Barcelona, diu una mica àrea metropolitana. Taxis grocs i verds. Digueu un número. Grocs i verds o grocs i negres? Grocs i negres. Dislèxia. Grocs i negres. 8.000. 8.000. Aigua. No, podríem sortir ara un quart d'hora i tornar amb una estimació molt bona dels que hi ha? Doncs, un quart d'hora? Tornaríem, no? No. No, però aquí és. Sí? No. Això és diferent, si ho fas ara, això ho fas una altra hora. Això seria una cosa que podríem discutir, no? Una manera, jo ho faria en un minut perquè
és que això és perillós per als estudiants, perquè tu t'imagines mètodes molt sofisticats per fer no sé què, sobretot en una aula informàtica, en els que els ordinadors estan estudiant d'internet, immediatament una xica a la mà i diu, és tant, no ja t'han fotut, perquè tota la teva estratègia superintel·ligent per estimar aquell valor, ho ja te l'han ensorrat. Efectivament, consultant internet, doncs, ho diu, diu quantes llicències hi ha. També es pot trucar per telèfon, jo he trucat diverses vegades i ja no puc trucar més perquè ja t'ha avalat a tothom, perquè m'expliquin com funciona això de les llicències, quants n'hi ha, perquè els taxis, a diferència dels peixos, comptar taxis és molt més fàcil. També podríem aplicar el mètode del marcatge, però segurament això no agradaria als taxis. Marcar 100 i després veure quants... Dalt-hi la roda, no vols dir? Si us entrem a la roda, llavors afectem a la... Ja no n'hi ha els taxis tenen una diferència entre els peixos, és que els taxis porten un número, els taxis estan numerats. Si porten un número, llavors això dona unes pistes extraordinàries. A més, estan numerats i estan numerats de forma correlativa. Això és la gràcia. Els taxis porten un número que està posant nom al criteri dels números de matrícula, per exemple. Que quan un es compra un cotxe nou, el número de matrícula és el número que hi ha a continuació. I si un cotxe es dona de baixa, doncs aquest número de matrícula desapareix i ja ningú més ho compra. De taxistes hi ha un cert nombre de llicències. I si un senyor vol ser taxista, el que ha de fer és comprar una llicència, és a dir, perquè això no va augmentant. Una llicència d'algun altre que la tingui i se la vulgui vendre. Si el senyor que es ven la llicència doncs té la llicència número 845, el que la compra té la 845. I encara que sigui l'últim taxista, no té l'últim número de llicència. Això funciona d'aquesta manera. Pues en aquests casos és bastant fàcil estimar quina és la grandària de la població. Aquí podríem jugar a dir, si això és una mostra de valors d'una població numerada, quin diríeu? Quin diríeu que és el nombre d'elements? Segurament diríeu 100, no? Per dir un número rodó. No serien 10.000. No, 10.000 no. Perquè si agafem una mostra de 7 elements d'una població que estan numerats fins a 10.000, és molt difícil que estiguessin tots apretats, no? I més de 50 segur que sí, perquè com que tenim el... 81. Com a mínim, 81. Com podríem deduir una forma diguéssim, analítica de calcular de fer aquesta estimació. Una cosa que podem fer és observar propietats en la població i intentar aplicar aquestes propietats a la mostra. Per exemple, en una població d'aquestes que té els elements numerats sempre passa que el número d'elements és igual a la mitjana multiplicat per 2 menys 1. Aquí si tenim 10, tan numerat igual 10, la mitjana és 5,5. 5,5 per 2 menys 1 és 10. També passa amb la mediana. Depèn d'aquest tipus de poblacions que tenen els elements numerats, la mitjana coincideix amb la mediana. Un estimador podria ser 2 per la mitjana menys 1 i un altre 2 per la mediana menys 1. Això funciona en la població. Podem suposar que en la mostra també podria funcionar. De fet, si ho fem amb aquests números que teníem aquí, aquí la mediana és 48, és el que queda al centre, la mitjana és 51,14, això s'ha de calcular, i les estimacions, que tenen aquesta regla bastant senzilla, seria 101 o 95. No semblen descabellades. De fet, una nova estimació podria ser el promís d'aquestes dues. Això és molt senzill, però té un defecte que fa que sigui inviable, que no la podem fer servir. Si les dades, per exemple, si la nostra observació és aquesta 3, 4, 6, 15, doncs resulta que la mitjana és 7 i la mediana és 5. Els nostres estimadors serien 13 i 9, i és evident que són massa estimadors. Per tant, si aquí fem moltes matemàtiques, molta intel·lèquia, per fer una estimació que un senyor, sense fer cap número ni cap raonament, es dona compte que és falsa, doncs mal negoci té. No? Per tant, aquest sistema no valdrà. Una altra, per solucionar l'inconvenient, és que si nosaltres tenim aquests valors,
En realitat, ens podem imaginar que la població és d'aquest tipus, tenim 7 elements abans que el 8, no? Sabem quants elements tenim entre el primer i el segon i el tercer, entre el tercer i el quart, entre el quart i el cinquè. L'única incògnita, l'única és saber quants venen a continuació de l'últim. De fet, aquí hi ha un raonament que sembla també lògic, és considerar com per simetria que els que vindran a continuació serà un número aproximadament igual que els que tenim abans que el primer. Llavors, si fem d'aquesta manera, aquí tenim 7, aquests els posem allà, doncs la nostra estimació seria 42. Amb aquest sistema d'estimació mai cometrem aquell error d'estimar un valor que és evidentment fals, perquè és més petit que el màxim que estem veient. El problema que té aquest sistema de fer-ho és que no estem utilitzant tota la informació disponible. Nosaltres també podríem utilitzar no només els que hi ha aquí, sinó els que hi ha entre aquest i aquest, entre aquest i aquest, entre aquest i aquest, entre aquest i aquest, i fer que els que venen a continuació sigui un promig de tots aquests d'aquí. Doncs, si això ho fem, els comptem, aquí tenim 7, 5, 7, 4, 7, fem el promig, dona 6, fem 6. Doncs bé, resulta que aquesta forma d'estimar la grandària de la població és una forma excel·lent. De fet, es pot demostrar que no hi ha cap estimador que sigui millor que aquest. És a dir, aquest estimador no té biaix, apunta al valor, al veritable valor, i qualsevol altre estimador que puguem pensar, que puguem imaginar, potser tampoc tindrà biaix, però tindrà més variabilitat en l'estimació que el nostre. És a dir, es diuen un buen, mínima variància i no és esbiaixat. I a més té un altre avantatge, i és que si fem la fórmula aquesta de calcular els promisos de les diferències, tenim abans del primer, tenim el valor del primer menys 1, el primer en el nostre cas era 8 i abans teníem 7, entre el primer i el segon tenim el valor del segon menys el valor del primer menys 1, no sé què, aquí anem seguint, resulta que aquest x sub 1 semblava aquest x sub 1, aquest x sub 2 és positiu, si no diríem aquest x sub 2 és negatiu, i total, que això al final queda x sub n, és a dir, el valor més gran partit pel nombre de valors que jo he mirat, menys 1. Això és el que dona aquesta fórmula. Per tant, l'estimador serà el més gran més el més gran partit pel nombre dels que he mirat, menys 1. Podríem comprovar que funciona. De fet, funciona extraordinàriament bé i és més, fins i tot és més fàcil que això de les boles, i aquí estic molt més tranquil, que aquí, quantes paperetes diríeu que... Molt bé. Molt normal, tothom diu al voltant de 300, Sí, normal. Bé, doncs... tenim aquí paperets, però estan numerats. I estan numerats de forma correlativa. Llavors, el que podríem fer és treure 20 a l'atzar i només tindríem que mirar el valor del més gran. No sé si ho podeu fer. Si voleu, podeu fer. Sí. Jo aquí... m'he deixat el mantro... que es tracta de... Això és molt fàcil de construir, de fet, és que és un full. Ui, però llavors serà més difícil saber quina és la més gran. Sí, millor que ho fem més. Bueno, millor agafar-les com... Sí. Aquí, doncs, hem agafat, el fem 20 vegades, seleccionem la més gran, aquí el valor més gran va sortir això. A mi la meva estimació em va sortir 1155. Això funciona i funciona fàcilment. Podríem fer un exercici com de carrer. Jo vaig sortir al carrer amb una càmera i vaig fer fotos a taxis, des de lluny, perquè si no trobem un detectiu que va buscar... I després doncs vaig retallar la foto i la vaig ampliar perquè sortís el número de matrícula. Jo vaig fer totes les fotos, però aquestes d'aquí, que la vaig treure de la pàgina web aquella
de la entitat metropolitana del taxa. Bueno, pues vaig mirar quin era el número més gran que sortia i vaig fer els càlculs i em va sortir 10.988. Què és? A l'1%. És una mica més gran. De totes maneres, ja us he dit, i si truqueu, espero que us ho expliquin igual que a mi, que tot i que hi ha 10.481 llicències, em van explicar que en l'any 98 es van amortitzar de l'ordre de 400. Si tu m'ho confirmes, llavors ja seria una cosa. 6.356, que el meu pare està retirat. Ah. El meu pare de taxista es va jubilar i la cooperativa li va comprar la llicència per retirar-la. Per això he dit 8.000, perquè en el seu temps hi havia 10.000, però no recordava el número que volia. Si segons el que van explicar, es van retirar, l'únic que pot ser, oh, tenim massa oferta aquí, i llavors, es van retirar de l'ordre de 400, o 400 i mil. En la qual cosa, segurament, hi ha com 400 forats, i això, diguem, la nostra hipòtesi no era del tot certa, i per això la nostra estimació és una mica alta. Si aquí li restem els 400 forats, quasi que la clavem. Per tant, jo crec que és un bon exercici aquest de sortir un quart d'hora, no cal fer les fotos, perquè apuntar els números de la llicència, tornar, mira quin és el més gran, pim, pim, fer una operació molt senzilla i tenim una estimació molt bona. I si els aneu de viatge de fi de curs a Madrid, que no sé si és un destí, però podeu estimar quants taxis, que crec que hi ha de l'hora de 15.000. I a més ho he buscat en la web i no ho he trobat. Però no sé si vosaltres ja teniu el número més gran. Per tant, la nostra estimació, tinc una calculadora, el teu 300, has vist que queda molt lluny, dius que és quan? 1.097 més 1.097 dividit per 20 menys 1. I això dona 1.150. De fet, si vols 1.151, perquè és 1.150,8. En realitat hi ha 1.125. Un error de 25 sobre 1.000 i pico. És un error del 2%. Diguéssim que podem treballar amb aquest tipus d'error, no? No hi ha trampa aquí, és una cosa que ha funcionat perfectament i estava tranquil·líssim que funcionaria. El sistema d'estimar realment és molt bo. No només serveix per comptar taxis, això. També, doncs, per exemple, per estimar el nombre de corredors en una cursa popular, perquè és que la gent porta un dorsal. Dorsals que són números correlatius, no?, que van donant fins que ja no s'apunta ningú més, i s'han apuntat 2.300, doncs arriba fins al 2.300. Fer unes quantes fotos i mirar els números de dorsals, un pot estimar, doncs, quantes fotos són. Segurament aquí també seria més fàcil, doncs, consultar l'organització. Però si és una cursa antiga, i la Jean Buen de l'any 56, quanta gent la va córrer, i això no ho sabem, però tenim algunes fotos, podem fer una estimació no molt dolenta d'aquest nombre. He vist en alguns llibres, en més d'un llibre, que parlen d'aquest sistema com un sistema que s'utilitza en l'espionatge, o potser que s'utilitzava en l'espionatge militar. Sembla que els fabricants tenen una obsessió per la traçabilitat dels productes, per si un producte s'espatlla o si hi ha algun problema, poder identificar quan es va fabricar, en quina màquina, de quina manera, no sé què. Per tant, els productes porten un número de sèrie, des de les pistoles fins als tancs. I llavors es tracta com capturant una certa quantitat d'armes de l'enemic i analitzant els números de sèrie, es pot estimar la quantitat total d'armes que té d'aquest tipus. Bueno, un exemple una mica militar, suposo que això funcionaria quan no ho sabien, ara que ja ho saben, suposo que no ho faran d'una manera que sigui tan fàcil, però sembla que fins a èpoques molt recents, i després us parlaré una mica de bibliografia i podreu consultar, doncs
parla de que els sistemes d'intel·ligència utilitzaven aquestes formes per estimar el nombre de tancs que tenia l'exèrcit d'Iraq, però sé que mirant números de sèrie. Una mica com els taxis, potser una mica més sofisticat, però no massa. I aquí s'acaba el tema de com estimar-lo dels taxis. Hi ha el problema d'aquests que en aquest cas l'espionatge sí que té sentit, no? Però en altres casos és una mica sense sentit, no? Perquè si vols calcular el número total, si abans has hagut de posar el número total, perquè per vegades que l'has de numerar, no? I quan numeres el número total ja... És a dir, vols estimar una cosa que necessites saber-la per poder preparar l'ambulació per pagar. No, tens raó. O sigui, si ho has de numerar per després estimar-ho, doncs ja al numerar-ho ja quedes amb l'últim número. No, però els taxis no els numerem nosaltres, no? Si l'últim ja està numerat. Està numerat, està numerat. No, però si tu vols saber quants taxis hi ha a Madrid, tu donant una ullada i apuntant el número de 20, no cal que ho apuntis, eh? Simplement recordes el més gran. Sí. I vas substituint els que ja vas veient i sempre t'hi dones. Després de mirar 25, el valor del més gran, el divideixes per 25, li restes un i sumes aquest valor del més gran i tens un estimador que serà molt bo. També el tema de les curses, però tampoc tu numeres, sinó que tu mires la foto, no? Una vegada s'ha numerat, és molt fàcil accedir a la informació aquesta. Sí, però jo he preguntat, tens raó, eh? Jo he preguntat quants taxis hi ha a Barcelona, ningú m'ho ha sabut dir. I ara jo, en 10 minuts, mirant 25 taxis, jo us faria una estimació molt bona d'aquest número que vosaltres no sabíeu. Llàstima que s'hagi de numerar, si no seria. No, està numerat, si ho has de numerar, no. Ja està numerat. Vull dir, això és evident, perquè amb 20 taxis arribes a saber un total de 10.000. Abans amb els peixos, que això sí que no sabem, no s'han numerat els peixos, necessites una mostra que és molt alta en relació al total. Aquí jo crec que això és una reflexió molt interessant. És a dir, és més fàcil, efectivament, si estan numerats, tenim molta més informació en el cas dels taxis que en el cas dels peixos i, per tant, aplicant una regla més senzilla, tenim un estimador molt més bo que en el cas dels peixos que tenen els peixos numerats. Però la gran diferència és que s'ha de preparar, no? La numeració no és natural, no? En canvi, el pescar el peix fa servir els elements propis de la natura. És que falta molta intervenció per part nostra. Jo no conto en numerar-los com a intervenció del que vol estimar el nombre, sinó que és una població que ja està numerada. En qualsevol cas, jo crec que et dono una mica de joc per pensar en possibilitats d'utilitzar l'estadística per estimar valors. Jo he preguntat quants taxis hi ha a Barcelona i la gent no m'ho sap dir. No té clar, mentre que amb aquest truquillo del fàcil sí que és. Segurament heu vist aquesta foto en algun lloc, no? De fet, jo crec que no és una foto, sinó un muntatge. Vas a mar. Sí, però és maco, no? Això de l'iceberg, diu que només veiem la punta i el que hi ha a sota és molt més gran. Jo crec que amb l'estadística passa una cosa similar. Aquí, de l'estadística, diguéssim que se'n parla de percentatges, d'enquestes. Moltes vegades la gent relaciona estadística i enquesta, i si no hi ha enquesta no hi ha estadística, eh? O gràfiques i una mica l'histograma de les alçades dels anys de la classe. Ja, i la veritat és que l'estadística està present en molts més camps, de fet en molts camps d'activitat, i ajuda a la recerca del coneixement en moltes activitats. Per exemple, el control de la qualitat. De fet, la meva especialitat és l'estadística industrial i el control de la qualitat. Apliquem moltíssima estadística per regular i per controlar i per conèixer i per millorar els processos industrials. En la investigació mèdica, sabeu que la recerca de nous medicaments i l'anàlisi de l'eficàcia dels nous medicaments es fa utilitzant tècniques estadístiques i s'afirma que una vacuna és bona o no és bona després de fer proves estadístiques. I els nostres estadístics que surten de la universitat, la majoria treballen en laboratoris i ajudant en equips multidisciplinars que fan recerca mèdica o biomèdica. Aquí hi ha un camp d'aplicació enorme. Tot una de les previsions, previsió d'energia elèctrica, l'electricitat no es pot magatzemar, hem de tenir bones estimacions de quin serà el consum per produir justament el que fa falta. I aquí l'estadística juga un paper molt important.
tema del màrqueting, dels estudis del mercat, del consum, no sé si aquí podríem posar aquest misteri d'estimar el número de persones que estan mirant un programa de televisió en un moment donat. I també ningú coneix a ningú que tingui aquest aparell a casa seva, sembla que és una llegenda urbana, però... Hombre! Era vagada, Pues, escolta, no sé si tindria que fer una foto. Ja, però... No, perquè ja molta gent sospita de fer la cara. Doncs, de fet, no n'hi ha masses. Sembla que a Catalunya hi ha de l'ordre de 500 famílies que tenen aquest aparell, per tant, sembla un poc. Però amb aquestes 500 treuen molta informació i, diguéssim, els anunciants, els fabricants, estan disposats a gastar-se molts diners o no gastar-se tants fent anuncis en determinats programes a determinades hores en funció de l'audiència que s'estima aplicant tècniques estadístiques. Biologia. Tenim la biologia, la ecologia, en realitat utilitza tècniques estadístiques, no hem vist algun exemple. És responsable de la teva persona. Tu ets la que mires Telecinco tot el dia, eh? Fa molts anys que ho hem de dir. Ah, no. Però seleccionen molt el tipus de biblioteques. Sí, no, és un bon... Països que volen que l'entessin perquè no hi ha unes condicions clares i demanen que cada vegada que l'home de televisió l'engiguis, en aquell moment, no sé si ara s'hagi de, diguéssim, directament com fet de la tele, però... Bueno, ara jo crec que la tecnologia està augmentant de manera que per algunes coses facilita l'estudi, la televisió aquesta per cable, poden saber automàticament quin canal estàs veient, però també complica, perquè abans teníem doncs, 4 o 5 canals i ara tenim 25 o 30 o no sé quants, és molt més complicat, però la qüestió és que això funciona i una empresa que està aquí, que està a Sant Cugat, bueno, la sociologia, de fet, és un la economia, parell desprestigia, que sembla que una fiabilitat industrial, hi ha moltes possibilitats. De fet, es parla molt, que l'estadística s'aplica en molts camps. La estadística com a assignatura en la universitat segurament és l'assignatura que s'estudia en més carreres diferents. També les matemàtiques s'estudien en moltes carreres. Però en algunes s'estudia estadística i no s'estudia matemàtica, en sociologia o en psicologia o en medicina. I per tant, està present tot arreu. Però ens va semblar que en la Facultat de Matemàtiques i Estadística de l'UPC que faltava concretar, diguéssim, casos d'aplicació de l'estadística en àmbits que en principi semblaria que no eren naturals. I llavors vam recollir, vam demanar, diguéssim, la col·laboració de 16 persones que havien fet doncs, projectes final de carrera d'aplicació de l'estadística en diferents àmbits d'aplicació i es van intentar redactar amb un llenguatge que fos per no especialistes. I això és complicat, eh? És complicat. De manera una mica amb aquesta idea de, doncs, de divulgar les possibilitats d'aplicació de l'estadística. Aquest és el llibre. El llibre es pot descarregar gratis des de la pàgina web de la Facultat de Matemàtiques i Estadística. De fet, jo al final us diré una adreça d'internet on us podreu baixar les transparències que estic fent servir i també més informació sobre el tema dels mètodes de captura, marcatge i recaptura, dels taxis i d'alguna altra cosa, d'on s'han de comprar les boles i com s'ha de fer la pala. I també hi ha un link perquè es pot baixar per capítols, perquè potser hi ha capítols que ens interessen i altres que no tant, llavors es pot baixar per capítols o es pot baixar el llibre sencer. I també, si es vol comprar, perquè a vegades fa més gràcia potser pues, tenir-lo enquadernat i si es vol per la biblioteca, pues, també es pot comprar d'una manera no massa automàtica, però ha de dir, pues, vull un exemplar o vull dos, i llavors et respondran dient com t'ho envien i on has de fer l'ingrés. Val 20 euros. 20 euros és el preu de costes.